¿Qué plan hay para que esas personas puedan tener una alternativa de futuro? A mí me da la impresión de que no la hay en estos momentos. Dubtes i crítiques per l'atenció als 3.500 menors estrangers tutelats per la Generalitat. ¿Qué culpa tienen también de que se les lleve a centros, en casas de colonias, con profesionales contratados de manera improvisada, sin ningún tipo de formación, sin nada, simplemente almacenados a la espera de que cumplan 18 para soltarlos otra vez a la calle y después decir, mira, ¿veis cómo delinquían? ¿Cómo se sienten ellos cuando está cambiando su persona de referencia cada semana? La persona que tiene que darles un futuro. Si esa persona canvia, ja no confien tampoc en el sistema. Cap confiança tampoc en la possibilitat de treballar, perquè la llei no els ho permet. Ara mateix, quan fan els 18, s'han d'esperar un mínim de 5 anys per poder optar a un primer permís de treball. El primer permís de residència que té un menor que ha estat tutelat és d'1 any i no lucratiu, sense poder treballar. Si l'aconsegueix renovar, tindrà per 2 anys sense poder treballar. Si l'aconsegueix renovar, tindrà per 2 anys més i un cop renovi aquest últim permís, n'arribarà a tenir un de 5 que sí que permet treballar. Els processos de renovació del permís de residència tampoc són fàcils. Cada vegada el jove ha de demostrar que té 500 euros, o bé ha d'acreditar l'informe d'integració, on demostra que té competències lingüístiques en català o bé que ha cursat altres cursos d'inserció laboral. Amb tot, la policia, a més, no el pot haver parat mai per cap motiu. Hi ha una alternativa per aconseguir més ràpid el permís de treball, i és que una empresa estigui disposada a contractar el jove durant 1 any a jornada completa. L'empresa ens va dir que li sabia molt greu, però que no podia oferir un contracte d'1 any, que estava molt contents amb ell, però que l'únic que podien oferir era de 3 mesos i, per tant, no pot treballar, tot i que hi ha una empresa que està contenta en com treballa i que voldria que ell pogués estar amb ells. Amb tots aquests fronts oberts a Catalunya, el govern volia viatjar al Marroc per presentar el projecte Lamal, amb l'objectiu que els menors no marxin del seu país. Una quarantena d'entitats ja l'han rebutjat perquè el recorda el fallit Catalunya-Magreb del 2005, que va servir per retornar una trentena d'adolescents. Todo el mundo sabe que eso fue un horror de programa, quiero decir, deportaron a niños contra su voluntad, los niños volvían presionados y muchas veces sin saber ni siquiera que iban a ser retornados. Les entitats reivindiquen informació de manera urgent i recorden que per als menors el retorn